I encara en plana econòmica, Redesa impulsa una nova iniciativa dins del nou programa anomenat Crear i connectar l'espai per potenciar el teu negoci, en el que cada dimecres s'impulsarà un espai per ajudar a potenciar empreses locals. Una de les activitats més destacades és el Startup Huddle Reus, que es realitzarà el pròxim 8 de maig. Dues empreses que encara s'han de seleccionar exposaran els seus casos i reptes perquè els assistents puguin ajudar-los buscant-hi solució. Una iniciativa que proposa la pràctica d'escola activa en els participants i que serà dinamitzat per Nando Cornadó. Aquesta és una activitat que ja s'ha fet en altres ciutats catalanes i s'espera que tingui un bon impacte empresarial a la ciutat. En un esforç d'estar més vinculats amb l'empresari local, Redesa suggereix aquesta activitat per donar resposta a les necessitats dels negocis. Hem de significar molt en aquests àmbits dels quals ara molta gent en parla, poca gent també en parla en propietat i per tant és bo que des de Redesa, des de la regidoria, puguem generar un àmbit d'anàlisi, de coneixement que sigui sobretot professional i profund. Tot i que se celebra a més de 25 ciutats de 50 països del món, creiem que aquí és un espai de trobada d'empreses únic i original i que creiem que no us deixarà indiferents.